el terreny més difícil per créixer, almenys en quant a una organització que és capaç de difondre una ideologia. Això no vol dir que dins de l'estat d'opinió general el reformisme segueixi sent el dominant, que sens dubte és així. El bo que tenim és que l'intel·lectual orgànic que abans deia, doncs no, això ja n'hi ha prou amb la reforma electoral, no, això ja n'hi ha prou votant a la Diputació i al PSC ja ho arreglarem, ho tenen molt més difícil, no? Per tant, és una situació concreta també que ens col·loca en un marc diferent al de fa 8 anys, per exemple, com a Esquerra Revolucionària. I l'altre tema que hem de parlar, que també explica moltes coses, és la sèrie de derrotes sindicals i polítiques que portem, sobretot a l'estat espanyol, des de la transició, no? Això també explica que la gent no confia en les organitzacions revolucionàries, que la gent no confia en els sindicats i que englobi dins del mateix sac doncs, el que són comissions i UGT amb el que pot ser la CNT, la IAC o la CGT. No? Per tant, són problemes concrets amb els quals ens hem de treballar i hem de definir les nostres tasques revolucionàries també a partir d'aquesta situació objectiva de la realitat. Fins aquí aquesta part d'intentar analitzar breument les continuïtats i les discontinuïtats que tenim en el món actual. No? Ara passaré a explicar breument, perquè ja ho hem fet molt sovint, amb xerrades i amb converses informals, com s'ha desenvolupat el moviment, i després passaré una mica a enganxant amb tot el que deia l'Òscar, quines haurien de ser les tasques dels revolucionaris en aquest context. No? Bueno, bàsicament, voldria parlar una mica de l'experiència de l'Assemblea de Barcelona, molt ràpidament, no? I sobretot de notar que a Barcelona, a la ciutat, portem, a diferència d'altres parts de l'estat espanyol, una experiència col·lectiva de 10 anys, podríem dir, des del moviment anticapitalista, en què tots els sectors de l'esquerra anticapitalista hem estat treballant més o menys de forma plegada. Alguns cops amb més èxit, alguns cops amb més baralles, però si ens fixem una mica en totes les campanyes que han sigut capaces de mobilitzar tanta i tanta gent, sempre veurem que com a mínim hi ha una família de totes les seccions. No? Pues hi ha uns dels anarquistes, uns dels autònoms, uns comunistes, uns troscos, no sé què. No? I des de Praga, passant per la plataforma Aturem la Guerra, passant per les campanyes contra la Unió Europea, contra la Constitució, etc., ens trobem doncs, que l'esquerra anticapitalista més o menys ha anat treballant de forma plegada. Fins i tot en alguns punts sent capaç d'arrossegar l'esquerra reformista, no? Com era el cas de les mobilitzacions anticapitalistes del 2002 o de les mobilitzacions antiguerra del 2003, no? On teníem els blocs d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa i del PSC a les manifestacions, que eren enormes, però es quedaven sense poder-se moure de l'espai perquè la gent els hi passava per davant, no? Per tant, això jo crec que explica en gran part que el moviment 15M a Barcelona hagi estat força més radical o força més profund que el de Madrid, no? Almenys en quant a propostes polítiques, no? Per parlar de l'Assemblea de Barcelona, que ja ho hem fet sovint també, ja ho hem fet la xerrada que hem fet local, jo el que diria una mica és que l'Assemblea de Barcelona estàvem intuint més o menys les coses com s'havien de fer, no? Estàvem una mica renovant l'ideari, parlàvem això de crear alguns focus de lluites que fossin capaços d'animar la gent a lluitar, abans que no ho vam aconseguir. Jo crec que d'alguna manera no estàvem tan equivocats, no? Perquè la plaça després, i ja parlaré més endavant, reafirma alguna de les idees que teníem, el que passa és que, en el fons, l'Assemblea de Barcelona, amb l'ocupació del banc de la plaça Catalunya, amb l'ocupació del cinema o amb les manifestacions que fèiem, en el fons ens estàvem inventant una mica el moviment polític, no? És a dir, estàvem dient, hòstia, la cosa va fatal, necessitem que algú surti al carrer per veiem si surt la gent, no? I quan veníem 2.000 persones més i superàvem el sostre militant, estàvem contentíssims, no? Com per exemple el 1er de maig. Teníem molta raó d'estar contentíssims, no? I ara és fàcil dir-ho tot o passar-ho, però clar, quan després el 15M et desborda totalment, doncs veiem realment que l'Assemblea de Barcelona tenia alguns problemes, no? El que passa és que en aquest sentit sí que crec que la plaça ens ensenya que la praxis i la teoria van molt més juntes del que ens pensem. No? En lluita no pecàvem en excés d'això, però per exemple sí que ens trobem algunes organitzacions com el PCPC que el que diuen és no, el que hem de fer és el gran manifest amb tots els punts, tocant tots els temes i llavors la gent s'adonarà i la gent es despertarà, la idea aquesta d'obrir els ulls. No? Això s'ha demostrat totalment fals, no? Perquè a l'Assemblea de Barcelona hem estat treballant un any intentant obrir els ulls a la gent, intentant fer accions espectaculars i la gent no ens seguia darrere, no? Sinó que havíem de connectar d'alguna manera per altres camins amb ells, potser sí, a través d'aquest anonimat, potser sense aquestes sigles, potser fent que la gent se sentís molt més partícip del procés i un cop els hem tingut a la plaça,
Llavors la gent ha anat aprenent i ha anat assumint discurs. Quan la gent està a la plaça i el desallotja la policia, és molt millor que no fotre un discurs sobre la repressió fa 5 mesos, no? Que és totalment abstracte. Per tant, jo crec que la plaça demostra una mica la política... 10 minuts, vaja. La política de l'exemple, no? I això és transcendental per nosaltres, perquè el que potser vol dir, i no dic que ho estiguem fent malament, però és que ens hem d'obsessionar en construir aquests exemples, en construir aquests escenaris, aquesta teatralització de la lluita, i no en fer uns grans discursos, en fer unes grans xerrades que de cop il·luminin a la gent i surtin, no? Sinó que el que hem de fer és reconèixer en quin estat d'opinió es troba la gent i, anant al ritme del més lent, anar-los fent avançar conforme vagin avançant les condicions materials. Bé, com que no tinc massa temps, no parlaré gaire del moviment, destacar doncs, les tres potes, no?, que ha tingut, que ha sigut el tema de l'espontaneïtat. No va néixer el moviment gràcies a cap convocatòria a l'Assemblea de Barcelona, sinó en part va ser l'acció de les infermeres als hospitals, que de forma espontània, posicionant-se a l'esquerra dels sindicats, i inclús en algun moment en contra dels sindicats, tallant les carreteres, van començar a demostrar que hi havia un sentiment de rebuig, un sentiment d'indignació que no s'organitzava a través dels òrgans clàssics, però sí que es volia expressar, no? I ho feia pues, amb assemblees de treballadors, amb col·lectius com ara els d'indignados, etcètera, etcètera, no? També hi ha un punt que és el tema de la unitat, no? La IAC, dins d'aquest moviment d'espontaneïtat, la IAC i alguns altres sindicats són capaços d'organitzar un dia col·lectiu de protesta dels hospitals, on convoquen a comissions o convoquen a UGT, etcètera, etcètera, i fan una gran concentració de 30.000 persones que torna a demostrar que estan havent-hi canvis substancials en la situació política, no? I per últim, la radicalitat del moviment, no? Qui es pensava fa 4 mesos que hi hauria un moviment molt més ampli que l'Assemblea de Barcelona, que seria capaç del dia de reflexió estar discutint col·lectivament a una plaça, o que el dia de les eleccions seria capaç de seguir acampant, o que després de la intervenció policial seria capaç de recuperar la plaça en contra de la policia, o que seria capaç d'intentar aturar i bloquejar el Parlament el 14 i 15, no? Per tant, realment, l'espontaneïtat, la unitat, i han comportat doncs, tota aquesta radicalitat. No? Després podríem parlar de quin pes ha tingut l'esquerra anticapitalista dins d'aquestes propostes. No? Per parlar dels problemes del moviment, no? I d'alguna manera de les tasques que tenim els revolucionaris. El primer que hem de dir també és que tot i que aquest moviment és supersà, ens ha il·lusionat a tots i ens obre unes noves expectatives, falta molta organització i el que està clar és que falta una consciència de classe. No? De moment la gent podem dir que està començant a agafar consciència col·lectiva, però aquesta consciència no s'ha filtrat, no s'ha depurat, no s'ha investigat bé per acabar definint el sistema del nostre present, el sistema en el que vivim, com un sistema de classes, i reconeixes com a part de la classe treballadora. No? La gent és veritat que està agafant consciència col·lectiva, la gent ha passat de ser un individu que relaciona amb el mercat a ser un individu que relaciona amb un col·lectiu, no? I que crea la seva ideologia, que crea les seves estratègies, que crea les seves armes a partir d'aquest col·lectiu. Això ja ho hem aconseguit, i això no ho hem aconseguit els revolucionaris, sinó una situació espontània i unitària. Però, si volem fer avançar aquest moviment, una de les tasques ha de ser precisament, com deia Gramsci, destil·lar aquesta experiència en el bon sentit. No? És veritat que la gent té un batibull d'idees, és veritat que la gent no creu en les organitzacions, de moment li fan bastanta por les sigles i no té un anàlisi estructurat que li permeti explicar el capitalisme, però sí que és cert, com deia abans, que els partits tradicionals i els òrgans que creaven ideologia estan molt contradits. És a dir, quan el PSOE deia alguna cosa, quan el PP deia alguna cosa, fins fa 5 anys, la contraposició, el contrapoder que tenien eren les organitzacions de l'esquerra revolucionària i els rumors que corrien doncs, en una part de la població. Però ara, per les enquestes i perquè el moviment ens ha demostrat, sabem que la gent confia cada cop menys en el sistema de partits i confia cada cop menys en la democràcia. Per tant, l'òrgan que promocionava la ideologia oficial, o un dels òrgans, perquè n'hi ha més, un dels òrgans que promocionava aquesta ideologia oficial per defensar el sistema capitalista està molt perjudicat i no té un avantatge comparatiu com ha tingut sempre.
Per tant, això ens col·loca l'esquerra revolucionària, això ens col·loca els moviments antisistema en una situació privilegiada.